cas d'aquestes dos d'aquí, una mimetitzaria un abellot d'aquests amb el cul, quan dic cul, abdomen i així, és entre cometes sempre, eh? Amb la part posterior del cos, doncs, de color vermell, i altra mimetitzaria doncs, aquella espècie que hem vist d'aquest color més taronjat, marronós. No? Bueno, això més que tot perquè tinguem una idea de que no tot a vegades el que veiem són abellots. Molt bé, quins objectius tenien el treball? Ja veureu que són diversos, però tots estan una mica relacionats. Bàsicament, fer un catàleg de les espècies que hi ha en aquesta zona pirinenca, que ara us explicaré quina és, no? La vall del Catllà. Una de les coses importants era veure en aquesta zona concreta com interaccionaven aquestes espècies d'abellots amb les diferents plantes que hi havia i si aquestes relacions doncs, eren d'un tipus o d'un altre. Per tant, veure, tot i que això ja està explicat a la biografia, doncs, quines d'aquestes espècies doncs, es poden considerar més generalistes, que van a més flors, i quines són especialistes d'unes espècies o d'unes altres. Per què? Perquè això ens pot ajudar a doncs, tenir present doncs, possibles amenaces que pugui haver-hi en funció del règim que tinguin. Molt bé, establir un rang altitudinal, estem parlant que tenia força desnivell, ara ho veurem, i per tant poder veure si realment hi ha una diferència quan més ens anem pujant d'alçada amb les espècies que hi ha. Valorar això que dèiem de les espècies de possibles amenaces, sobretot amb espècies sensibles, els canvis. I llavors la idea també era doncs, poder veure si alguna d'aquestes metodologies que utilitzen, després en parlaré una mica més, en el seguiment d'espècies, doncs podia servir i es podia aplicar en aquest grup. Que això segur que es podia fer, perquè ja ho fan des de fa anys a Irlanda o al Regne Unit, però a veure si es podia fer aquí. De fet, obro un parèntesis i el tenco ràpid, en aquests dos anys tot això ha evolucionat força i han sortit diversos projectes i diverses idees i diverses iniciatives per poder tirar això endavant, que de fet doncs, és una de les coses que se seguirà fent. Molt bé, ràpidament. El treball es va desenvolupar a la vall del Catllà. La vall del Catllà està, bueno, és una vall força amagada, està anant de Camprodon cap a Set Cases, cap a Vall Ter, a l'esquerra. És una vall força tancada. Part de la vall forma part del parc natural de les capçaleres del Ter i del Freser. I la gràcia, o la desgràcia, perquè al final després l'has de caminar, és que tenim uns, encara no 1.200 metres a la confluència de la Riera amb el riu Ter, a la base de la vall, i ens anem quasi als 2.700 a la part més alta. Per tant, aquest rang altitudinal de més de 1.500 metres d'alçada era una de les coses que entraven en joc en els objectius. És una zona de terreny silícic, a excepció d'alguns afloraments de marbres que hi ha en la zona de la Riera, i bueno, com una vall pirinenca doncs, té una precipitació important al llarg de l'any, entre 1.000 metres a les cotes baixes i 1.300 a dalt, i també les temperatures són relativament fredes en general. L'avantatge és que, tot i ser força tancat, una vall tancada té força ambients diferents. Estem parlant d'ambients diferents pels abellots, volem dir, doncs, és un terreny força heterogeni, és un mosaic de pastures amb més o menys incidència, això en parlarem una mica de la pastura, i també doncs, de prats més al costat de boscos o entre boscos, prats que s'havien utilitzat abans fins i tot per cultivar-hi i que ara són prats de pastura, però el que ens anem pujant són prats subalpins i prats alpins. Per tant, també aquest mosaic de boscos caducifolis a la part baixa i de coníferes a la part més alta. També un dels hàbitats molt bons són tota una sèrie de torrenteres, de confluències de torrents, de molleres, que després veurem que és un dels dos llocs que també aprofiten els abellots. I hi ha una important activitat ramadera aquí a la vall, entre altres coses, que hi ha un ramat de 300 vaques que cada any en transhumància venen de l'Alt Empordà fins al Ripollès i que després a finals de la tardor se'n tornen a anar. No? Per tant, de no haver-hi cap vaca, tot d'una, ara, aquests dies, n'apareixen doncs, uns ramats importants amb la seva incidència més o menys gran en les comunitats, en aquest cas, d'abelles, d'abelluts. Bueno, la metodologia, així és per fer-ho ràpid, i de fet va ser força senzilla. Al principi em vaig plantejar de fer coses, comptatges més específics i tot, però vaig anar provant i la cosa era que era molt més complicada. Llavors, per simplificar una miqueta, la idea és això, de la primavera del 2020 fins a la tardor del 2021 es van anar fent diverses sortides en aquella zona. En total tinc dades de 40 i pico dies, tot i que no tots els dies dedicava tot el dia a fer això, perquè com que també
vaig a la vall i fer altres coses, doncs també a vegades aprofitant, i alguns d'ells sí que específicament doncs en aquest sentit. Quina era la metodologia de comptatge perquè fos comparable després a l'hora de tractar les dades? Doncs, bueno, utilitzava doncs, els transectes d'observacions visuals d'espècies, per tant, vas caminant i els metres que tens al voltant, un parell de metres i mig al voltant, doncs vas comptant. És el mateix mètode que s'utilitza amb el comptatge de bellots, però és evidentment el mateix, copiat del mateix mètode que s'utilitza amb el comptatge de papallones, doncs quasi fa 50 anys al Regne Unit, val? I aquí a Catalunya, evidentment. Llavors, intentava visitar hàbitats diferents, aquests tipus d'hàbitats diferents, la majoria de dies més d'un hàbitat al dia, evidentment, val? I intentava també cobrir un rang altitudinal, dies que el cobria més, altres que era més, un rang altitudinal més reduït, val? Evidentment intentant arribar fins a les parts més altes de la vall. Molt bé, en aquí se notaven sempre que era possible totes les interaccions, o sigui, quan un abellot estava libant en una flor. De fet, és fàcil, amb altres espècies és més difícil veure si realment està recollint nèctar o pol·len. Aquesta és una obra que són força matussers, o sigui, home, amb una flor de seguida es veu l'activitat que fan, si està libant nèctar, si recullen pol·len, etc, etc. I si hi havia algun tipus d'impactes que poguessin influir d'alguna manera a posteriori en les comunitats d'abellots. No? Molt bé, anem ja pels resultats, així de forma concreta. Un dels objectius que hi havia era fer un catàleg, doncs, bueno, el catàleg ha sortit amb 26 espècies, estem parlant que si dèiem que a Catalunya n'hi ha 36, n'hi ha, vol dir que s'han citat alguna vegada, doncs se n'han trobat 26 en dos anys. De fet, en realitat, exceptuant potser un parell d'espècies, en la vall hi haurien de ser quasi totes les de Catalunya, perquè si més no, en valls properes s'han trobat algunes espècies que falten aquí i que no es van trobar. En total, 26 espècies. Es van observar, comptar en aquests transectes 860 individus, val? I que interaccionaven amb flors, doncs 690. Val? Això vol dir que molts altres eren el que passaven volant, o que estaven buscant, o recollien coses pel niu, o fins i tot eren depredats per aranyes, o estaven morts. Val? I després veurem que les interaccions i el nombre de flors amb les quals van interaccionar van ser de 88 espècies diferents. Val? Molt bé. Bueno, no entraré en el llistat d'espècies perquè llavors ja comentaré en relació amb les altres variables que em vaig fixar, doncs, quines tenen més importància i quines menys. No? Molt bé. Però, bàsicament, al final ha sortit una... que de fet ja estava clar, no?, que sortiria un número important. Hem de pensar que si ens anem a una zona mediterrània, a una zona de més baixa altitud, estic fent una mica d'espoiler del que vindrà després, però trobaríem potser 3, 5, 7 espècies diferents. Per tant, aquí estem en una zona que realment podem trobar totes les espècies que hi ha a Catalunya. Molt bé, bueno, hem vist la llista, aquí veiem les abundàncies. No? Les abundàncies comptades com a contactes de cada vegada que veia un individu. I veiem que hi ha una sèrie d'espècies que són 8 o 10 que acumulen gairebé el 90% de totes les observacions. Val? Llavors tenim un petit grup que, tot i que no són abundants, sí que s'han anat trobant periòdicament, i al final tenim unes 7 o 8 espècies doncs, que bueno, s'ha trobat un individu o dos individus en aquests dos anys. Per tant, o bé perquè són més escasses, o bé la seva biologia doncs, és una mica més complicada. Una cosa que m'he cuidat de dir al principi i és interessant per poder entendre alguna cosa, hi ha algun grup d'espècies d'aquestes, no? Aquestes d'aquí, d'aquest gènere, que són paràsites. Són paràsites socials. Per tant, són espècies que no tenen una colònia, sinó el que fan és que la femella roba la colònia, va amb una altra colònia, entra dintre, mata la reina i ella comença a posar ous i les obreres d'aquella colònia li fan créixer els seus mascles i les seves femelles. Val? Per tant, aquestes no tenen estructures per recollir el pol·len, i només van tot i que van força a les flors, però només van a les flors a alimentar-se per elles mateixes mentre estan buscant el mascle o la femella, o la femella doncs, un niu per poder parasitar. Era un incís. Molt bé, les quatre més comunes, el Bombus pascuorum,
no tenen nom comú, eh? Però bueno, és un problema i un avantatge a la vegada, eh? El bombus pascuorum, el bombus ruderarius, el bombus lucorum, que seria també de les comunes a molts de llocs, i el soroensis i el lucorum. Va? Al final, quan els veus de costat, veus les diferències. Quan els veus al camp, tots s'assemblen. Eh? A vegades costa una mica d'identificar-ne unes o altres. Bàsicament aquí veiem l'abundància de cada una d'elles. Molt bé, anem a veure la interacció de les plantes amb els abellots. Va? I això seria la xarxa d'interaccions que ha sortit després de posar-ho tot en el programa que fa córrer això. No? Bàsicament, aquí el que veiem, bueno, de fet no ens hem de fixar aquí en cada una de les línies, eh? Perquè això és complicat de veure aquí, però sí que ens quedem amb la idea d'aquest tipus d'interaccions. Eh? I això el que ens mostra són les espècies, ens marca les espècies tant de bellots, que seria aquí a l'esquerra, el blau, com de plantes a la dreta, val? Que participen a la xarxa. I lo importants que són. L'abundància de cada una d'elles, en aquest cas, el número de contactes en relació amb totes les altres. Què vol dir? Que com més gran és el caixetí, més contactes vaig observar d'aquella espècie. Val? Tant de bellots com de plantes. Per tant, aquelles espècies més abundants d'abans són les que tenen el caixetí més gros. D'acord? I l'altra cosa que ens explica aquí és com són aquestes interaccions, eh? Com d'específiques són les interaccions entre l'abellot i la planta. Això ens ho marca la mida de la línia. Aquí veiem línies molt fines, però aquí veiem línies molt gruixudes. Eh? Com més gruixuda és la línia, vol dir que aquesta espècie depèn més o va més en aquella planta que en totes les altres, encara que vagi una altra. I pot ser que algunes només vagin en una o una altra. Va? Això, si ho quantifiquem o ho veiem en una gràfica així per entendre una mica més bé, evidentment veiem que les espècies més abundants que veiem abans són també les que tenen més interaccions. Eh? Tot i que n'hi ha algunes que poden interaccionar amb més o menys espècies de flor. Eh? Per tant, aquí veiem que n'hi ha un parell, la tercera i la quarta més comunes, que són les que han interaccionat amb més flors. Estem parlant d'unes 33 espècies diferents. Les altres 20 i pico. Què vol dir això? Són espècies generalistes. Van a flor, a moltes espècies de flors i més flors de famílies molt diferents. Eh? Per tant, són capaços d'anar compostes, que tenen el pol·len molt fàcil, però també doncs, van a papilionàcies o a labiades o a campanulàcies. Val? Per tant, són espècies molt generalistes. Si ho mirem de l'enrevés amb les flors, també veiem que bàsicament hi ha un parell de flors força comunes, un card, un Perioforum, que la vall és força comú perquè al haver-hi tot les vaques doncs, hi ha tot de prats que estan força ruderalitzats en aquest sentit. No? I llavors la tora blava, que és l'altra espècie també que podem trobar, no a tot arreu, però sí en determinats torrents i allà hi ha molta activitat de bellots. No? Per tant, també no només té moltes visites, sinó que també se n'aprofiten unes 11 espècies diferents de bellots. No? Llavors, si intentem veure, analitzar una mica aquesta xarxa, què veuríem? Doncs bueno, que aquelles quatre espècies que veiem allà al principi són les que tenen no només el caixetí més gros, sinó de les quals surten més línies. Per tant, més abundants i tenen més interaccions. D'acord? Si ens hi fixem, hi ha un parell d'espècies que, tot i que no són tan abundants, sí que proporcionalment en nombre d'espècies visitades, també les podem considerar generalistes. I en realitat són aquelles dues espècies que us he posat a la foto al principi per explicar que era un abellot. Aquella, el bombus terrestris, que potser tothom ha vist alguna vegada, és l'espècie que podem trobar a tots els ambients, i aquella altra que era el bombus humilis, bueno, que també en aquests ambients de muntanya també és força abundant. Val? Per tant, aquestes dues espècies, tot i no ser tan abundants, també interaccionen amb moltes espècies diferents de plantes. Val? A nivell de l'específic que són aquestes interaccions? Bueno, veiem algunes espècies. Aquesta primera dalt de tot, no ho veieu, és una d'aquestes espècies paràsites, que us he dit que no necessita pol·len, però realment aquesta és una que allà és molt, molt comuna i realment a gairebé tots els pixellits que hi ha, que seria l'espècie aquella verda que hi ha allà, doncs el trobem allà. No? Per tant, no diguéssim, no és especialista d'aquesta espècie, però té un recurs molt fàcil amb aquest tipus de compostes. Val? Aquest seria un tipus. Veiem que una d'aquestes espècies tan comunes
bueno, en allà, en la vall, aprofita molt el recurs de l'espècie de planta més habitual, i també de aquella altra que també té la línia força grossa, és la Vicia sepium, que seria una fabàcia, una pepidionàcia, que també hi va molt. Val? I, per exemple, aquesta altra espècie, aquesta no havíem parlat abans, el Bombus mesomelas, bueno, tot i que també és una espècie que depèn de moltes, o va a moltes plantes, també va molt en aquest recurs tan fàcil que té allà, que són aquests cars. Val? En contraposició a tot això, aquestes espècies tan generalistes, i si la vista s'us en va una mica cap aquí a la part de baix, veurem que hi ha unes línies, que tot i que no són molt gruixudes, entre altres coses perquè també els queixatins no són gaire grossos, per tant estem parlant d'espècies que no són molt abundants, però sí que depenen o exclusivament o en gran part d'una sola espècie de planta. Són aquestes espècies que en diem, algunes d'elles són olivolèptiques, o sigui que van o s'alimenten només d'una espècie o d'un gènere d'espècie de planta. No? Seria el cas del Bombus mendax, el Bombus gesterkeri, ja ens sentirem a parlar d'aquest, perquè és una espècie important, que només s'han trobat en la tora blava, o el Bombus burfleni, que també és una espècie que més del quasi el 60% de les seves interaccions són amb aquesta espècie, tot i que també va amb altres. Va? Molt bé. Anem a veure, això seria el tema de les interaccions. Anem a sumar-hi aquí el rang altitudinal. Va? En aquesta gràfica, en aquesta figura, el que es mostra és, les línies verdes, és el rang altitudinal en el qual he trobat cada una de les espècies. Va? I la línia negra del mig és el rang altitudinal citat a la bibliografia. Per entendre si corresponia o no corresponia, si ens sortíem fora o no. Va? Molt bé, què veiem així ràpidament? Hola. Què volem saber? Quines són les espècies que els podem trobar a tot el rang altitudinal? No? Per tant, també serien generalistes en aquest sentit. I aquí he intentat marcar-ho perquè ho veiem, que una cosa per entendre-ho és que no hi hagi espècies per sota els 1.100 metres, sinó que com que la vall s'acaba allà, tot i que hi ha moltes d'aquestes espècies que també baixen més avall, ja no l'he posat, perquè volia centrar-ho només en la vall. Molt bé, tenim espècies que tenen un rang altitudinal molt ampli, no? Que o bé arriben de baix a dalt de tot, un parell d'espècies, o les altres que arriben doncs, gairebé als 2.200 metres. D'acord? Per tant, són espècies que tenen, les podem trobar a qualsevol lloc. Aquí hauríem de sumar-hi espècies que també tenen un rang altitudinal ampli, però que apareixen a partir dels 1.300, 1.400 metres. Però després ens arriben molt amunt. Aquestes serien les que tenen aquest rang altitudinal gran. Si ens fixem també amb la figura, veiem que on hauríem d'anar per trobar la major part de tots els abellots. I ens n'hem d'anar al voltant d'aquests 1.700 metres. En aquestes alçades trobem 21 de les 25 espècies, totes en aquest rang. Tant les més abundants, més comunes, com algunes d'aquestes que no es troben, o són més rares, o s'han trobat en menys abundància. I quines són les que només podem trobar si ens anem a partir dels 2.500 metres a Nadal? Bueno, algunes d'aquestes espècies generalistes, fins i tot aquella, el Bombus terrestris que hem vist, que hi ha la més generalista aquella, la podem trobar des de la platja fins a dalt a Pic d'Estats. Per tant, és una espècie que pot aparèixer per tot arreu. Algunes d'aquestes espècies generalistes són aquestes d'aquí, que també ens arriben de baix i dalt del tot, però tenim que només 5 espècies són capaces d'arribar a més de 2.500 metres d'alçada. Una d'elles, el Bombus monticola, només el trobarem si ens anem en els prats alpins. No baixa per sota, almenys allà a la zona, la bibliografia sempre, trobes coses més extremes, però no baixen més avall d'aquests 2.200, 2.300 metres. El que sí que s'ha pogut constatar és, en relació amb totes les dades que hi havia fins ara, que hi ha tota una sèrie d'espècies que
els hi hem allargat una mica el rang altitudinal. Si us hi fixeu, hi ha algunes que sobresurten la línia negra i guanyen 100, 200 o fins a 300 metres en el que es coneixia fins ara d'aquestes valls pirinenques. Tenint entès que hi ha algun treball de vallots doncs, del Pirineu en general i per tant que també s'ha prospectat aquestes zones. D'acord? Com vaig de temps? Tinc temps? Tinc temps? I en minuts? Però ja tampoc tard. Ai, estic anant, podria anar enrere i vaig endavant. Vale. Molt bé. Bueno, a nivell d'amenaces, allò que dèiem, no? Que era un dels objectius, veure quines amenaces podem trobar en aquests ambients. Esclar, d'amenaces n'hi ha moltes i podem agafar el llistat d'amenaces que tenen els pol·linitzadors actualment i ens en trobarem tot el seguit dels que sentim sempre a tot arreu, no? Que són aquestes intensificacions de pràctiques agroramaderes, no? Canvis d'usos del sòl, posar més cultius, més bestiar del compte, no? Aquests canvis d'usos pot ser per intensificar aquestes activitats o bé per l'abandonament, no? Infraestructures, no? Això veurem que poden influir també en aquest cas en algunes d'aquestes espècies, ús de pesticides usats i que afecten els pol·linitzadors, bueno, totes les espècies i pol·linitzadors en concret, fragmentació dels hàbitats i per tant aquestes espècies quedin relegades a llocs més petits cada vegada, val? I per tant davant de qualsevol canvi tinguin més dificultat a respondre, val? I per freqüentació, no? En determinats llocs pot haver-hi activitat d'oci, doncs, turística, etc, que puguin afectar. I després la introducció d'espècies invasores, no? I no només invasores que puguin competir directament amb ells, sinó en aquest cas doncs, podríem estar parlant de l'abella de la mel, que pot ser una espècie invasora en els ambients alpins, no? Quan amb una transhumància d'abelles tot donen un ambient d'aquests de muntanya i arriben 10 milions de nous individus d'un dia per l'altre que competeixen pels recursos amb els abellots, no? O fins i tot espècies d'abellots que s'estan utilitzant també pels cultius, no? per pol·linitzar, que també s'acaben escapant entre cometes i també interaccionant amb les subespècies o amb una pèrdua doncs, de diversitat genètica amb les espècies autòctones. I el canvi climàtic, el canvi de condicions ambientals, que també afecta i amb aquestes espècies encara més doncs, perquè estan en aquest límit altitudinals o fins i tot de distribució meridional. Gairebé totes aquestes espècies, si veiem els mapes de distribució, veiem que no passen de la major part d'elles del Pirineu i de la zona cantàbrica i podríem dir que totes, menys algunes, de la Sierra de Guadarrama, per exemple, no baixen gaire més avall. Molt bé. Quines serien espècies que es poden considerar d'interès perquè estan potser més amenaçades que les altres? De fet, els criteris aquests d'amenaça per a aquestes espècies, si esteu al cas dels criteris que s'utilitzen, no?, amb les llistes vermelles de l'UICN a nivell de les espècies, doncs, estan en relació doncs, amb els percentatges de regressió en els últims anys. No? Per tant, a nivell europeu podem saber una mica, en el nivell d'aquí tenim poca informació com per afinar una miqueta més, no? Però jo diria que hi ha quatre espècies que estan en les categories com de vulnerables o de quasi amenaçades, que serien el bombus confusus, una espècie que només vaig poder detectar, em sembla, un o dos individus, el bombus gestaqueri, que ara en parlarem una miqueta més, que és una espècie considerada com a vulnerable, i dues espècies gairebé amenaçades. Normalment estan en aquestes categories per una qüestió que deien de fragmentació de l'hàbitat, sobretot, i a nivell doncs, de la pèrdua, segurament o possiblement en els propers desenes d'anys, doncs, de les poblacions més meridionals a causa doncs, del canvi climàtic. Val? Volia fer èmfasi en una espècie, que és el bombus gestaqueri, que és una espècie considerada vulnerable. És una espècie... podria posar les altres, però la gràcia és que aquesta, en aquesta vall on he estat treballant, doncs, ha resultat ser una espècie... no podem dir abundant, perquè he trobat pocs individus, però sí, és una espècie oligolèctica, per tant, que només depèn de l'espècie aquella que dèiem de la tora blava, no? Per tant, només està restringida en els rodals on hi ha aquesta espècie. Les poblacions són molt fragmentades, entre altres coses, perquè la població de la tora blava també ho està. Val? Són espècies que tenen
colònies molt petites, per tant, les femelles només fan unes poques desenes d'individus i prou, tenen nius molt petits. Per tant, el fet de trobar-los doncs, també és més complicat i tenen aquest rang altitudinal restringit. S'ha de dir que, ara ho comentaré, em sembla, que a la vall té poques amenaces. És una vall molt tancada, amb poca activitat humana, però alguns dies d'aquests dos anys he anat a les zones de les valls properes, a la zona de Valltec, i si anem a buscar la Tora Blava allà, bueno, hem d'anar, per tant, esquiadors per trobar-la. O sigui, si vas a l'estiu, allà on hi ha les pistes, doncs travessen torrents i de tant en tant veus 3 o 4 mates de Tora Blava en la qual doncs, trobes aquestes espècies. Però abans, pot dir que abans, doncs, fa només unes dècades, n'hi havia moltíssima més. Hi ha zones que s'han quedat, doncs, per aquest tipus d'infraestructures, han quedat molt més amenaçades. Va? Molt bé. Quines actuacions es poden fer? Bueno, hem de pensar doncs, que a la vall l'amenaça més gran que podem tenir és la pastura. O per massa o per massa poc, allò que dèiem. La pastura com pot afectar aquestes espècies? Home, directament no les afecta. Però sí que en determinats moments i determinades èpoques i determinats llocs de l'any sí que aquestes vaques es concentren en llocs molt concrets, en prats petits, que al final els acaben xafant, entre cometes, o sobrepasturant excessivament. I per tant tots els recursos florals de tota una zona desapareixen en qüestió de dies. Val? Clar, poder gestionar això correctament, que de fet allà a la vall ja en alguns casos s'ha fet, doncs bueno, és un avantatge no només per aquesta espècie, sinó per totes les que també estan d'espais d'ambients oberts. Val? El que ens aixequem, ens pugem una mica més d'alçada i anem a aquests prats subalpins i alpins, bueno, les vaques primer de tot ja són més extensives, ja no afecten tant, i potser doncs, relacionat amb l'espècie aquesta que dèiem del bombus aquest que va a la Tora Blava, les vaques no mengen aquesta espècie de flor, no? Perquè és tòxica. Per tant, en aquest sentit, aquesta espècie que potser seria amenaçada, la principal amenaça que hi ha en aquesta vall no l'afectaria. Evidentment, obrir espais oberts millora això, el que passa que en aquestes valls no hi ha tan grans costa, tot i que els ramaders doncs, periòdicament o de tant en tant doncs, fan algunes roturades i treuen bàleg per recuperar les pastures. No? Evidentment, si veiéssim aquestes valls fa 80 anys, no hi havia arbres. Per tant, també l'altre problema és el mateix al revés. Per tant, també s'estan perdent espais oberts i favorables doncs, a moltes d'aquestes espècies. El que passa que amb la pastura doncs, també es mantenen, és trobar l'equilibri. No? Fer accions per millorar la connectivitat entre aquests petits espais, sobretot en prats petits, que van quedant cada vegada més desconnectats, doncs seria una millora, tot i que aquestes espècies són relativament mòbils. Val? I ampliar el coneixement de les espècies. Per tant, això que s'ha fet aquí doncs, bueno, és una cosa concreta, per unes espècies molt concretes i d'un lloc també molt específic. No? Com es pot fer això per millorar? Doncs, bueno, estudis específics no? d'algunes espècies, d'alguns grups d'espècies, o intentar muntar o activar aquest tipus de seguiments estandarditzats, o sigui, de seguiments de contagis com el BMS de les papallones o com els BMS, que també se'n diuen, que es fa a Irlanda des de fa 10 anys o també es fa al Regne Unit des de fa 15 anys, em sembla, que també compten els bombos amb la mateixa metodologia, per tant, caminant, comptant les espècies. Quin problema tenim aquí? Home, doncs que algunes d'aquestes espècies s'assemblen força i per identificar-les d'aviso necessites veure-les molt bé, però bueno, al final tot és pràctica. I tots ho sabem, els que hem fet comptatges d'altres espècies, que a mesura que vas millorant ja les identifiques per diverses coses. És veritat que abans de poder fer aquest tipus de seguiments sempre es vol conèixer quines espècies tens. Si fas un seguiment en una zona mediterrània i un any et dediques a buscar els abellots, l'any següent pots començar un transecte pensant que seràs capaç de barallar-te amb 6, 7, 8 espècies. Val? Si te'n vas amb una vall pirinenca, doncs bueno, l'esforç és més complicat. Al final sempre pots agrupar espècies per colors, tot i que no és el desitjable, o intentar agrupar-les si pots per alguna
característica funcional, o pel tipus de flors, on va, o si és més específica o menys generalista. Al final et quedes en dues espècies. Això és una cosa que s'ha fet, o sigui, durant el treball, la metodologia que s'ha utilitzat ha estat aquesta. Evidentment, molts dels individus s'han capturat per poder-los veure de prop, cosa que amb un transecte costa molt de poder-ho fer, tot i que bueno, actualment tenim fotografia, pots millorar una miqueta. I per tant, jo crec que és una qüestió de pràctica, de que sigui factible identificar les espècies al camp. Això ara s'està fent també amb alguns projectes a nivell europeu de seguiment de pol·linizadors, en el qual els bombos també s'inclouran, però, igual que es fa en altres països, heu de pensar doncs, que molts d'aquests països que dèiem com el Unit d'Irlanda, doncs hi ha molta gent que compta els abellots que hi ha als jardins de les ciutats, no? I per tant, doncs, o només del jardí de casa seva, no? Hi ha alguns que fan transectes una mica més grans, però al final són dades que es van aportant durant molt de temps i que ajuden a veure aquestes fluctuacions poblacionals. Ja estic. No. Bueno. Bàsicament, només bueno, agrair doncs, també a la finca aquesta que s'ha fet el treball, doncs, és una propietat privada, i per tant la família Evers, que és la que gestiona la finca, doncs, bueno, totes les facilitats que m'han donat doncs, per poder desenvolupar aquest treball, amb Mike Lockwood, que també hi treballa i gestiona gran part doncs, de les activitats que es fan a la finca, i en Jordi Zapata, bueno, que és meteoròleg i que em va cedir doncs, algunes de les dades meteorològiques, però bueno, al final les dades meteorològiques són generals per a aquest tipus de valls i no expliquen res concret de la diferència d'alçades en les espècies. I ja està. Molt bé. Algú podria fer-li alguna pregunta? Jo m'he contat molt de... Fàcils, per això. No. Preguntes fàcils. No sortirem d'aquí. No. Sí. Segur que la respons, però et queda necessitat. La primera, a nivell d'identificació, sí. Si hi ha algunes claus que tu has fet servir que surten totes les espècies i són fàcilment accessibles, i després això al camp, com es tradueix, fins a quin punt tu creus que és factible doncs, a determinada aviso aquestes 27 espècies. I la segona, si has vist molts casos dels abellots actuant com a lladres de nèctar, perquè almenys, no sé, amb el cas de la tora blava, si té esperons i tal. Sí, sí. Si la tora blava té esperons, els quals... Però és molt habitual, no?, en els abellots que, més que pol·linitzar, siguin lladres de nèctar, no? I si això tu has trobat allà. A veure, la primera pregunta. Jo normalment soc força pessimista en el sentit aquest de poder identificar les espècies al camp, entre altres coses perquè com més bé ho vols fer, més te'n dones compte de les dificultats que hi ha en les separades espècies. No? I al final, quan dubtes, has de decidir no escollir, no?, una de les espècies. De guies de camp a nivell de la península, del que puguis trobar a la península o a Catalunya, no n'hi ha. Qui surtin totes bé. He intentat, sí que hi ha coses, eh? Hi ha diverses coses. Hi ha unes, es van fer, com se'n diu l'associació, que hi van unes fitxes que surten totes les espècies, val? Què més hi ha? Hi ha, estic pensant, estic ara fent allò, no sé, hi ha algunes guies d'aquestes, bueno, hi ha alguna web a la qual surten totes les espècies d'Europa, la seva distribució, les seves característiques, algunes fotos, val? Però guia que t'ajudi a identificar les espècies, és difícil que hi siguin totes. Hi ha alguna? Hi ha. Perquè hi ha la de Nations. Sí, però... Bueno, em té aquí prop. Dic, de fet, hi ha un llibre que ha sortit fa molt poc, que és el de... No sé com es diu, que hi és en francès, en anglès. No sé l'autor, és del NAP Editions, l'editorial aquesta... I després hi ha una cosa que va fer Abejas Silvestres, que és l'associació aquesta, que és una guia visual de totes les espècies de bombus ibèriques. Va bé, però evidentment té les limitacions que té, simplement a nivell clau visual, només en comparació de dibuixets. Sí, jo, aquesta és la guia,
Les de les beques silvestres aquesta està molt bé, eh? Realment és un esforç molt ben fet. Sintetitzar. I ja vau actuar per molts exemplars i els identificades en un mercat i tal. Sí, els difícils sí. És que, esclar, el problema és que aquí hi ha, és com els papallones, hi ha grups d'aquests gèneres que són molt difícils i per tant només et pots fixar en caràcters molt concrets dels mascles, no? La genitalia dels mascles o de les puntuacions que tenen a la cara o als ulls. No? Llavors, clar, quan vas a un nivell més general, aquest fulletó de les abejas silvestres és fantàstic perquè fas així obres i tens totes les espècies, les 28 aquestes, les 38 espècies, totes allà posades en tot el patró de coloració, fins i tot encara amb algun patró local de coloració. No? El llibre aquest de les abejas de les abelles d'Europa, ai, dels abellots d'Europa, clar, hi són totes, però bueno, és més difícil perquè és allò que has de començar a agafar totes les d'allò, has de distingir les que són d'aquí, les que no són d'aquí, les coloracions, i no et pots entretenir amb això. Llavors, jo crec que és a base de passar-hi hores i d'entretenir-te. Jo crec que també a vegades en fotografies es poden veure detalls importants de coloració. I llavors, si n'has vist centenars o milers, pots decidir si tenen el pèl llarg o el pèl curt, o si detalls que potser quan només has vist 10 o 20, doncs no pots decidir quina espècie és. Jo trobo que és un hàndicap. Però estem parlant d'un lloc molt difícil, un lloc que som totes les espècies. Jo crec que el 85% del territori de Catalunya la cosa redueix, però molt, però bestial, eh? Per tant, després només tens unes quantes espècies relativament fàcils d'identificar i de, com a molt, podries quedar amb un grup de dues espècies. Una cosa, ara... Perdó, bueno, i l'altra pregunta, amb la Tora Blava no hi havia robar aquests que anaven allà. Sí que hi havia robar, per exemple, amb les gencianes. Amb les gencianes sí que n'hi ha alguns que s'hi fiquen de cap, però n'hi ha molts que s'hi fiquen de cap però per fora, i llavors roben. Hi ha algunes espècies, de fet, hi ha alguna espècie d'aquesta que fins i tot té unes mandíbules més grosses i més dentades que les altres, que està especialitzada en robar el nèctar de les flors de corol·la llarga i que, per tant, després la pol·linització se la passa una mica pel foc. No? Des del nostre punt de vista, evidentment, per ell és un avantatge. Bueno, esclar, fantàstic. Sí, sí. Només volia comentar que en breu sortirà un llibre d'un autor alemany, que no recordo el nom, que es diu Les abejas salvajes, ho farà Omega, i sortirà el mes que ve o l'altre màxim. I està de tota Europa i en centenaris i centenaris. He participat una mica en la correcció. I... Ah, però si és abejas... Sí, salvajes, no sé, hi ha centenaris i centenaris. Ja entrem ja. Un món que ja no... que ja és incontrolable. És fotogràfic, però molt complet. Ja, tu ja t'avisaré quan surti. Jo crec que aquestes guies estan bé. El que passa que al final, quan tu vas ser més estricte, vols que siguin totes. I quan hi són totes, vols que t'expliquin com es diferencien les unes de les altres. No? I després, quan ho veus, doncs vols detalls més concrets, perquè aquella espècie que en allà és de color vermell, aquí és de color blanc. No? I per tant, jo trobo que tot, al final has de picar una mica de cada costat per fer-te la teva, entre cometes, la teva guia pròpia, d'allà on tens els recursos per identificar les espècies i sortir pel camp. Hola, Jordi. Escolta, gràcies per la presentació. Jo volia fer una pregunta, perquè a mi m'ha quedat impressionat els números d'espècies en relació amb el total de Catalunya que podem trobar en una petita vall ben conservada, pirinenca, no? Però això des de cara a vista la conservació és molt interessant perquè aquests grups moltes vegades no compten amb espais específicament designats per la seva conservació, per exemple. No? I una de les coses que no sé si heu fet és... Bueno, aquestes són les espècies que heu trobat, però heu fet alguna estima de quantes espècies hi podria haver? O sigui, algun tipus de corbes de saturació o alguna cosa d'aquestes? Perquè amb això, a base de... Hi ha una sèrie de programes que et permeten extrapolar el nombre d'espècies que hi pot haver. No sabem si a mesura que vas veient individus s'ha anat aplanant la corba o la corba continua amunt i, per tant, podria pensar que encara hi podria haver unes quantes espècies més, per exemple, no? No ho he mirat des de la vessant aquesta estadística i arribant a aquestes corbes que dius,
però sí que... clar, sí. Mitja dotzena més les podries tenir perfectament, eh? Sí, esclar, estic parlant de... sí. Jo crec que mirant les dades de les valls properes, perquè han fet algun treball, de dades de vellots n'hi ha poques d'aquestes zones, però sí que es va fer un treball fa uns anys de recull bibliogràfic de totes les dades del Pirineu i, a més de prospecció de camp, més o menys intensiva. I algunes de les espècies que he trobat no les van trobar, però, en canvi, varen trobar, jo em sembla que són 6 espècies més, o sigui, 26 cap a 32, que hi podrien ser, perquè hi ha cites de Ribes de Freser, de la Molina, de Vallter, o sigui, de valls que estan allà al costat. El que sí que l'avantatge que hi ha és que la major part d'aquestes espècies, sobretot les més rares, que s'han trobat allà, és perquè hi són. O sigui, en la vall. No passaven per allà, o sigui, no tenen una capacitat de dispersió molt gran i, per tant, és gairebé segur que també estan allà a la vall. El que passa que algunes d'aquestes, en aquell grup d'espècies paràsites, que costa més de trobar-les, va? I les altres, doncs, bueno, fan poblacions petites o no enganxes al lloc i a l'època concreta. Estaríem parlant d'unes, en aquestes, jo crec, en una vall semblant a aquesta, unes 31 o 32 espècies. Fàcilment. Hola, Jordi. Primer de tot, també felicitar-te per la presentació. Has sigut molt clara i has fet una feinada brutal. Hi ha un altre llibre, que no sé si és algun d'aquests que estava dient ell, que l'ha fet el Museu d'Història Natural de París, sí, que també parla de les abelles d'Europa i també estan fotografiades. El que passa que, sota el meu punt de vista, qualsevol llibre d'aquests que està fotografiat no acaba de funcionar bé per determinar, perquè estan molt ben col·locades. I aleshores, estan molt ben col·locades, les coses veu molt clares. Però en el camp no es veu igual. Aleshores, l'experiència de com són, d'agafar-les, de mirar-les, d'insistir-hi, etcètera, que és el que tu has fet, doncs, evidentment, això dona després la garantia de que està ben determinat, perquè a vegades el tipus de vol que tenen, com surten de la flor o el que sigui, també et pot ajudar a identificar coses, i això no està en el llibre, i perdem molt d'experiència. Bé, això era un petit aclariment. El petit comentari. El que volia preguntar-te és, hi ha algun borinot d'aquests, algun avellot d'aquests, que hi hagi alguna planta que només estigui pol·linitzada per avellots, o totes les plantes que has mirat hi ha diversos organismes que interaccionen amb la planta per pol·linitzar-la? No n'hi ha cap que hagi trobat o que hi sigui que només estigui pol·linitzada per avellots. En general, els avellots són molt generalistes, en general, són molt generalistes. Una cosa que no he explicat és que n'hi ha uns que tenen la llengua molt llarga, les altres la llengua mitjana i les altres la llengua molt curta. Evidentment, els que tenen la llengua llarga són els que són una mica més especialistes, perquè són els que van en aquestes flors que els altres no van i poden treure el nèctar d'aquestes corol·les tan llargues. Però llavors, algunes d'aquestes, no he comentat, però llavors interaccionen també amb compostes i amb altres espècies perquè tenen un recurs en determinats moments molt, molt fàcil. No? I no hi ha cap flor que depengui exclusivament dels avellots. Aprofito per dir-te que, com a editor del butlletí, espero amb candeletes el teu treball per poder-lo publicar. Fantàstic. Sí, sí. Bueno, si algú té algun dubte o alguna cosa, podeu contactar a mi. Gràcies. Sembla que vam fer una bona decisió invertint en tu. El que passa és que un jurí sempre recorda que les condicions també eren i vagi ja per ells tu, la noieta guanyadora. Una de les condicions d'aquests ajuts que donem doncs, són de cara que es publiqui el treball.
Tens una pantalla per ella? Tenim una pantalla? Potser abans t'entrego el diploma i després el distribuïco, si vols, què t'assembla, no? Perquè així, si no m'agradés, ja te l'hem donat, saps? Que segur que ens agrada. Bueno, t'hem fet aquest petit diploma amb el recordatori. És la nostra segona ajuda a una dona naturalista i dir-te que ets afortunada, molt afortunada, perquè hi havia una competència molt feroge, eh? Vull dir, cada vegada que hem de decidir per un premi, les persones que actuen de la institució per fer la selecció sempre acabem arribant al mateix dilema de dir, ostres, és que n'hi havia molts que eren molt bons, però el teu és el que va semblar millor, o sigui que enhorabona i ara ens l'expliques. Vale. Gràcies. Vale. Bueno, doncs, primer de tot agrair això a la Institució Catalana d'Història Natural aquest premi, bueno, aquest ajut a la dona naturalista, bueno, això, que em permetrà poder liderar aquest projecte que hem pensat conjuntament amb l'equip de papallones del Museu de Ciències Naturals de Granollers, que estan aquí a l'Andreu i al Constantí, i també fer menció a la Irene Abad, que va fer una recerca bibliogràfica prèvia pel seu treball de fi de grau que ens ha servit de base per poder pensar en aquest projecte, no? Bé, això, doncs el projecte es titula Veure del fang, un estudi dels abradors de papallones de Catalunya. I bé, això, primer de tot, doncs en el context en què ens trobem de canvi global i en què és important, segueix sent important la conservació de les espècies, és necessari conèixer els aspectes de la seva ecologia que els hi permet la supervivència, no? En aquest sentit, l'ús de recursos i la disponibilitat d'aquests en diferents ambients del territori és crucial per poder-ho entendre. I concretament, el cas de les papallones diurnes, doncs podem veure limitada l'obtenció de recursos en casos de sequera, no? Doncs quan les plantes i les flors es poden assecar més ràpidament i no disposar d'aquests recursos. El mud paddling és el comportament que tenen algunes papallones i altres insectes d'adquirir nutrients que es concentren en diferents substrats com fang, marges de rieres, fruita podrida, excrements, carronya, suor, llàgrimes, etc. Mud paddling no té una traducció així literal, però podria ser beure del fang o alguna cosa així. Inclús també s'ha observat aquest comportament en estudis més recents en substrats marins, bueno, en sorra de platja i en fonts geotèrmiques en zones tropicals, a la regió de Malàisia, al nord d'Àsia i a Indonèsia, concretament aquests. Bé. Aquest comportament genera un efecte crida que comporta que es generin agrupacions de papallones i és el que anomenem abeuradors de papallones. Aquests serien com casos extrems, no?, en zones tropicals on s'agrupen fins a centenars de papallones juntes. I bé, aquestes agrupacions aporten uns beneficis al grup que podrien ser, doncs, facilitar la cerca de recursos, la protecció contra depredadors, reducció de la deshidratació i augmentar el senyal d'alerta d'insectes aposemàtics que es puguin trobar dins d'aquestes agrupacions. Les primeres observacions d'aquest comportament les va fer en Henry Walter Bates a la seva expedició a l'Amazones i que va publicar en aquest llibre, The Naturalist on the River Amazons, el 1863, però no va ser fins al cap d'un més d'un segle més tard, que es va fer el primer estudi, que va ser aquest d'Arms i companyia, el 1974, i que es va publicar a Science, on es van disposar un seguit de safates amb diferents
amb concentracions diferents de salts i amb diferents components, per veure què és el que anaven a buscar les papallones. En aquest estudi que he comentat i en d'altres posteriors, es va veure que la majoria d'individus que hi anaven eren mascles joves i que l'objectiu d'anar-hi era obtenir els minerals i aminoàcids, com sobretot s'ha de dir albúmina, per transmetre, bueno, i que són deficitaris en les plantes i en el nèctar del qual s'alimenten les larves i els adults, amb l'objectiu de transmetre'ls a la femella com a regal nupcial durant la còpula i així augmentar la seva fertilitat i longevitat. És un comportament molt típic i molt estudiat en zones tropicals i inclús s'ha vist doncs, on excreten l'excés d'aigua per l'abdomen mentre segueixen libant. Això seria una evidència de que no ho fan per buscar aigua, no? en les zones tropicals. En el cas de Catalunya s'han fet observacions sobretot en ambients pirinencs, però hi ha molt poca informació d'aquest comportament i molt pocs estudis en aquestes regions més temperades i mediterrànies. I davant d'aquest buit de coneixement d'aquest comportament en aquestes latituds, doncs vam pensar aquest projecte. Alguns d'aquests buits serien la relació que pot tenir aquest comportament amb l'obtenció d'aigua, ja que hi ha la hipòtesi que podria ser en regions àrides, l'origen d'aquest comportament podria ser per obtenir aigua, però no està estudiat. Un altre buit serien els costos ecològics, per exemple, de depredació, o el motiu pel qual hi ha espècies que ho fan més o menys, o d'altres que no ho fan, o perquè les femelles no acostumen a tenir aquest comportament. Amb tot això, els objectius del projecte els vam dividir en dos grans objectius. El primer seria observar com els patrons climàtics regulen l'activitat del mud paddling en els devoradors de papallones i poder determinar el patró diari i mensual d'activitat, les diferències de riquesa i abundàncies entre les regions climàtiques i avaluar si l'obtenció d'aigua podria ser l'origen d'aquest comportament en aquestes latituds temperades. I en segon lloc, observar les comunitats de papallones que tenen aquest comportament en relació al total d'espècies que pugui haver-hi en un mateix lloc. I concretament, doncs, observar quines espècies desenvolupen més aquest comportament i quines no ho fan, tot i ser-hi presents, a quina regió climàtica és més destacable aquest comportament i diferències entre el sexe i l'edat dels individus. La metodologia... Ara m'ho explico, això us deu sonar amb el que acaba d'explicar el Jordi. Com que a Catalunya disposem d'un programa de seguiment de papallones, que és el CBMS, amb dades de fa gairebé 30 anys i amb una cobertura territorial molt extensa, vam pensar d'escollir dos punts de mostreig inclosos dins d'aquest programa, ja que per una banda ens proporciona informació de les comunitats de papallones que hi ha a cada localitat, de manera que podrem dur a terme el segon objectiu, i també divideix els transsectes en regions climàtiques, que també ens permetrà dur a terme, o sigui que també és una de les coses que volem avaluar, no? Aleshores, els punts escollits és el Catllà, com ha explicat el Jordi, que és a la regió alpina i subalpina. I el segon punt és a la regió mediterrània, a Gerri de la Sal. Inicialment, en el projecte, vam posar que seria aquell punt d'allà, que és a l'Os de Balaguer, però donades, bueno, per una circumstància que ara després explicaré, hem valorat que era millor posar-ho a un altre lloc. Però igualment les regions climàtiques són diferents, per tant l'estudi es podrà dur a terme igualment. El treball de camp es durà a terme des del 10 de juny fins al 25 d'agost i farem servir dues metodologies. La primera serà amb càmeres de fototrampeig, que ens permet tenir una informació contínua però de poca qualitat. I el segon objectiu l'assolirem amb fent observacions a camp, que ens aporta una informació més precisa però puntual.
Amb les càmeres de fototrampets en col·locarem una a cada estació i també un sensor de temperatura. El model és aquell, l'Espartan S68, que complia les característiques que necessitàvem. I la programarem de 9 a 6 de la tarda per fer una foto cada 30 minuts. De 9 a 6 és una mica el període de vol d'activitat de les papallones, una mica eixamplat, per tal de captar... Bueno, això, obtindrem l'abundància i riquesa a nivell de gèneres i espècies, perquè segurament les imatges no ens permetran identificar a nivell d'espècie moltes de les espècies, però podrem establir patrons diaris i mensuals d'activitat i establir les relacions amb les condicions ambientals. I pel que fa a les observacions a camp, es faran 6 mostrejos a cada localitat, és a dir, cada 15 dies, i de 10 a 5 de la tarda es faran 4 mostrejos cada 2 hores. I s'anotarà el nombre d'individus, la seva espècie, el sexaran també i es mirarà el desgast alar, que és una aproximació de l'edat. Amb això podrem fer una comparativa de les espècies que fan mat paddling i aquelles que no en fan, o que en fan menys, i també establir diferències entre regions climàtiques, sexe i l'edat. Després hi haurà uns mesos de... O sigui, després del treball de camp hi haurà uns mesos d'anàlisi de dades i redacció a la memòria i és... Bueno, hem pensat el projecte en uns 14 mesos. I per últim, l'impacte en l'àrea de coneixement que esperem que tingui doncs serà un fort impacte en la millora d'aquest comportament, en la millora del coneixement d'aquest comportament en les regions mediterrànies on mai s'ha estudiat sistemàticament. En segon lloc, l'impacte del canvi climàtic també s'hi veurà reflectit, això avaluant doncs, si en períodes d'onades de calor o de més sequera l'afluència cap als abeuradors augmenta i comprovar si el mat paddling també serveix per adquirir aigua i poder aprofundir en l'ecologia de certes espècies de papallones, incloses algunes d'amenaçades, com la blaveta nívia o la blanqueta de la pedrosa, amb el potencial de millorar-ne les estratègies de conservació més endavant, si s'escau. I també destacar que serà un estudi pioner en l'ús de fototrampets per l'estudi d'aquest tipus de comportament, ja que sí que s'ha fet servir càmeres de fototrampets per estudiar visites a flors per part de pol·linitzadors, com en aquest estudi de l'Estin del 2017, però en aquest tipus de comportament no s'ha fet servir mai. I ja està. Moltes gràcies. Una cosa, les proves que has fet fins ara amb el fototrampeig, quin percentatge de papallones que es graven en les fotografies es poden identificar? Perquè no sé a quina distància, o sigui, quina mida tenen els exemplars, diguem-ne, respecte a la captació que fa la imatge? Quin percentatge de determinacions segures més o menys tens? Sí, a nivell de família i gènere es poden identificar. Però a nivell d'espècie és molt difícil perquè depèn d'un punt concret, que hi sigui o no hi sigui, o d'una coloració que potser no s'acaba de captar, però això a nivell de família i de gènere sí que es pot... I espècie és molt difícil, doncs? Sí, o sigui, justament en els abeuradors on ho posarem... Es planteja posar-ho a 1 metre, aproximadament, sí. I aleshores, i ampliant la imatge, no permet moltes identificacions molt especials? Clar, també té un angle de visió de 78 graus, això permet veure l'abeurador sencer, però també distorsiona una mica l'imatge, no? Aleshores és més difícil... O sigui, sí que la qualitat de la càmera és alta, de les imatges és alta, però al tenir aquest angle més gros és més difícil... Com? Uns megapíxels té la càmera.
24. 24. Es pot programar de 5 a 24. Clar, clar. Sí, clar, després veurem si es pot, si és factible o no, però bueno, la idea és que sí. Espera un moment, que demaneu... Què? Mira, així. O sigui, aquests són els dos que visitarem. És, clar, vale, és que no ho he explicat, perdó. És important escollir abeuradors que siguin permanents, que tinguin aigua tot l'estiu. Per tant, de fet, el de l'os de Balaguer l'hem descartat, no l'hem descartat per això, perdó. Però bé, era difícil trobar altres abeuradors a la regió mediterrània més al sud de Catalunya, perquè la majoria s'assequen a l'estiu. Per això hem escollit marges de rieres, en aquest cas. I a l'os de Balaguer l'hem descartat perquè les càmeres s'han de posar en llocs amagats que no siguin de pas. I el cas de l'os de Balaguer doncs era un lloc de pas i ho hem hagut de canviar. Escolta, Clàudia, i a part de tots aquests temes tècnics, que sembla més això un congrés de fotògrafs que de naturalistes, què esperes trobar? Què espero trobar? Què esperes trobar? Bueno, doncs... Sí, dades ja, però quines són les teves hipòtesis al darrere? És a dir, tens alguna... Què és el que, des del punt de vista del coneixement que ja teniu, que ja tens, que en això, quines són els patrons? Quins són els patrons que esperaries trobar al camp? Va, mullet. Un examen, eh? No és un examen, és un examen, però crec que és interessant sí. Plantejar... Doncs, bueno, no, la idea és veure el patró d'activitat, perquè sí que has estudiat en altres regions, però aquí no... Esperes trobar més patrons d'activitat molt importants, molt generalitzats, en determinades espècies. Tens alguna informació al respecte o és un estudi exploratori? Sí, o bueno, veure diferències entre regions també... Sí, això. I també la importància de, en episodis d'onades de calor, sí que esperarem... Bueno, esperem trobar més individus. Teniu alguns indicis de cap a on poden anar les coses? Els mascles... Bueno, exacte. Mascles, joves... És de totes les espècies, d'algunes espècies en particular, amb uns patrons ecològics concrets. No ho sé, perquè clar, em sembla molt interessant. O sigui, què esperem? Quin serà el... No ens pots avançar res de què pots sortir? Sí, se sap que... Estic tranquil·la. Totes les famílies ho fan, tenen aquest sí. Comportament. Hi ha espècies que ho fan més i d'altres menys, però bé, no, és que tampoc hi he anat mai jo en aquestes zones, no? O hi he anat jo passada. Clar, la idea també és doncs fer més treball de camp i familiaritzar-me més amb les espècies i això, a fi de dona naturalista, no? Teniu alguna pregunta més? No? Doncs endavant, vull dir, molt interessant i tot el que porti serà nou, o sigui que genial, ja ens ho vindràs a explicar. Sí. I ja ho vindràs a l'escrit en Jaume i també en l'escrit. Sí, això, però també ja l'enviaràs en el seu moment. Gràcies a tots els que esteu aquí, espero que haureu gaudit com jo ho he fet molt, i gràcies als naturalistes que van complint, sí, enhorabona a tots dos i als que aneu complint amb aportar informació.